Com deia l'alcalde, portem a aprovació aquest plec de clàusules per adjudicar l'arrendament d'aquest espai ubicat al Fort i dedicar-lo a bar-cafeteria i així donar més servei tant als ciutadans de la ciutat com als visitants. Els principis que marquen aquest projecte i que recullen els plecs són, primer, com deia, establir un servei perquè tothom que pugi a Sant Francesc doncs el tingui més i millor servei. Creiem que és un actiu de la ciutat i que cada vegada el visita més gent i que es mereix doncs, tenir un servei de lavabos digne, un servei d'informació, també un servei de cafeteria i restauració. I, per tant, aquest seria el primer objectiu, el de donar més i millor servei a la gent que visita el volcà. El segon seria dignificar l'espai. En els darrers anys hem vist que hem anat invertint en recursos econòmics i humans i ho continuem fent per millorar el volcà, sobretot en el patrimoni natural, i ara cal també que el fort, o sigui, tot el que és el patrimoni arquitectònic, sigui també digne i estigui en el mateix nivell de dignitat que el patrimoni natural que l'envolta, i ens sembla que també ara és moment de doncs, arreglar l'espai de dins, la muralla, el fort i l'església que ja hem començat o ja vam començar. I finalment, el tercer principi seria que aquest és un espai també o ha de ser de presentació i de promoció i de divulgació de tot el patrimoni natural i gastronòmic de la ciutat i de la comarca. És una icona de la ciutat i per això hem fet un projecte arquitectònic que sigui curós amb l'entorn, proposat i seguint els criteris del Parc Natural, i pretenem també que la persona que gestioni aquest espai doncs, tingui en compte aquesta realitat i responsabilitzi també de tot el seu manteniment. Per tant, amb aquest projecte busquem donar servei, dignificar l'espai i que sigui un actiu més de la ciutat. Qüestions concretes que recullen els plecs: el termini de concessió és de 10 anys, amb una possibilitat de pròrroga de 5, un cànon de 250 euros mensuals, l'obligació del concessionari de finançar una part de la inversió de l'equipament i el mobiliari, sempre d'acord amb l'Ajuntament i amb una inversió que estimem al voltant dels 40.000 euros. Busquem també uns horaris que intentin donar el màxim de servei, així establim dos períodes d'obertura mínima, un horari d'hivern de novembre a març, en el que s'haurà d'obrir caps de setmana i festius, i un d'horari d'estiu en el que s'haurà d'obrir cada dia, excepte un dia que es dona per descansar. També regulem en el plec les limitacions pels vehicles, tant del concessionari com dels proveïdors, per mantenir la mínima circulació. També que caldrà respectar les normes d'ús del Montsecopa que vam aprovar en aquest ple, així com que qualsevol activitat que es vulgui fer dins del fort requerirà sempre de l'autorització municipal. Valorarem la proposta gastronòmica, ens sembla que ha de ser un punt interessant de promoció de la cuina, de la Garrotxa i dels productes del territori. Valorarem l'experiència que hi hagi en la gestió, la proposta dels horaris, que també sigui un punt d'informació del parc, entre altres aspectes. Aquests han estat uns plecs que hem treballat amb l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa i esperem doncs, que siguin prou atractius per tenir aviat un concessionari i que quan tinguem les obres acabades doncs, puguem posar en funcionament aquest servei. Nosaltres, ja al seu moment que es va presentar aquest projecte, vam manifestar el nostre desacord amb l'ubicació d'un bar-cafeteria a Sant Francesc, i el raonament més important per oposar-nos era que estàvem, i encara estem, en un moment de crisi bastant important. El sector de la restauració precisament és un dels més afectats, han hagut de tancar alguns negocis, d'altres ho estan passant molt malament, i nosaltres pensàvem que la instal·lació d'un negoci més provinent, diguéssim, a iniciativa de l'administració, pensàvem que no pertocava, i menys en aquests moments, perquè era en tot cas repartir un pastís entre més i per tant apretar encara més aquests negocis. Sí que pensaven que era bona la idea i que ja s'havia anat fent, com ha expressat el regidor, d'anar recuperant aquest espai i fer-lo atractiu perquè vinguin persones, però que després aquestes el que facin servir, diguéssim, són els negocis i la restauració de la ciutat i no el que estigui ubicat allà al centre. Això com a consideració general. Després manifestem el nostre desacord més absolut amb la clàusula cinquena.
són 3.000 euros de cànon a l'any i la revisió és d'un 1% fixa. Això són 2,5 euros mensual durant tota la vida d'aquesta possible concessió, que són els 10 més els 5, són 15 anys, i en 15 anys l'evolució del cost de la vida és molt imprevisible. Jo els recordaré als regidors, i en 15 anys poden passar moltes coses, que l'any 77 diguéssim, la inflació va ser de prop del 27%. Jo estic, bueno, espero que no arribem a aquestes circumstàncies. És cert que a Europa un dels tòtems econòmics és el control de la inflació i, per tant, bueno, podríem pensar que no deixaran que es desboqui gaire, però és que en aquests moments, inclús a la Unió Europea, hi ha molt qüestionament sobre la seva continuïtat, que també espero que no desapareixi. Dic això perquè en 15 anys les incerteses són molt grans i a mi, per un principi de prudència, que és el que s'exhibeix moltes vegades amb l'administració, em semblaria millor posar, diguéssim, una revisió d'acord amb l'IPC, que fos l'IPC català, i per tant una mica que ens curéssim amb salut i no ens trobéssim, diguéssim, amb alguna cosa segurament no volguda, però que en 15 anys podem trobar. Per tant, demanaria que es modifiqués aquest aspecte. Estem totalment en contra per diverses motivacions que vam expressar en el seu moment. I bé, llavors, llegint una mica el plec de clàusules, evidentment també hem apuntat el tema de la revisió, que nosaltres també pensem que ha d'estar d'acord amb l'IPC. Pensem que 3.000 euros l'any és molt poc, són 250 euros al mes, és una quantitat pocs ingressos per muntar tota aquesta infraestructura allà dalt. També veiem, doncs, aspectes com una de les obligacions que té el concessionari, que és mantenir net el material de bar, però també el tema de l'exterior del local, per dir alguna cosa, com està previst que gestioni això. La mobilitat dels dos vehicles tampoc ens sembla una qüestió fàcil de treballar. A més, la gestió dels subministres, com es farà? Es farà allà al carrer Gradera, el camió arribarà fins allà, baixarà un cotxe, és difícil de gestionar. L'horari, sobretot l'horari, és un aspecte que no l'ha comentat el senyor regidor, però l'horari és el mateix que qualsevol bar de la ciutat. Què vol dir? Que tancaran a les 3 de la nit? Allà hi ha veïns. Llavors, jo he parlat amb veïns i realment aquesta és una qüestió que els preocupa. També hi ha altres aspectes, com també parlant amb els veïns del barri, del carrer, més proper, doncs, en aquest local que volen fer, bé, que faran. Hi ha qüestions que els preocupen, no? Per exemple, algun veí es volia fer, doncs, un petit avançament del seu pis, cobrir una mica la terrassa, i és impossible perquè estem en una reserva natural. Però al cap d'un temps, pum, els hi fem un espai de restauració allà dalt al fort. Llavors, fem la norma, però llavors és el mateix ajuntament que se la salta, no? Bé, també els hi voldríem demanar el fet de complir amb les obligacions marcades pel Departament de Cultura, quin cost ha suposat o quin canvi de costos els ha suposat adequar el pressupost, doncs, en aquest sentit. Nosaltres, els números que hem vist, no sé si són els que són, perquè amb el tema número sempre és una cosa que nosaltres en veiem uns, però llavors en són uns altres. Hem vist uns 250.000 euros de cost del projecte i li voldríem demanar, doncs, més o menys, doncs, quan tenen previst invertir-hi. I una altra cosa, jo crec, bueno, la CUP creu que vostè, quan diu que és un espai per, bueno, un espai actiu, no? Que vol que sigui un espai actiu depèn sempre dels ulls que ho mirin i de la política que vulguem fer darrere. Nosaltres creiem que la natura, o la gent que vol natura, no vol trobar-se un bar, vol precisament natura, i la reserva natural del volcà Montsacopa és un espai natural. Per tant, nosaltres no hi veiem cap sentit en muntar, doncs, un espai de restauració. Podríem estar d'acord en muntar un petit punt d'informació del parc natural o de la comarca o de la ciutat,
però bueno, hi ha molts llocs per fer cerveses, com diu en Xevi, i nosaltres hi votarem en contra. El grup d'Esquerra, des del començament, hem demostrat la nostra posició favorable, primer a tota la remodelació del fortí del fort o fortí de Sant Francesc. Semblava que és una cosa que calia fer i, com deia el regidor, dignificar-ho, que hi haguessin uns serveis públics com cal per la gent que hi ha ara hi va, i a més ens semblava interessant que fèiem aquest projecte, doncs, poder tenir-hi un lloc per anar a prendre una cervesa. A nosaltres ens semblava bé. A més, ens sembla que el projecte arquitectònic, diguéssim, que s'ha fet, la idea que s'ha fet juntament amb Patrimoni, ens sembla que és molt, que és una cosa que està molt bé i que li dona un valor afegit, que penso que quedarà molt bé, i en el fons nosaltres entenem que la ciutat doncs té un espai més que eixample el centre, i bueno, hi ha molta gent que hi va, segurament, però si ho entenem com un, com, per dir entre cometes, com una altra part de la ciutat, doncs potser convidarem més els olotins a pujar-hi més del que hi pugem, i els plecs ens semblen bé, per això nosaltres els votarem a favor. Revisarem el tema de l'1%, perquè no sé si per quina raó des d'un punt de vista tècnic s'ha plantejat aquest tema, i mirarem si cal esmenar-lo o no. Tenir en compte també que és veritat, que és un 1% és poc, però que hi ha tot l'esforç també de la inversió, i que també té unes limitacions com a espai, i és que la gent hi ha de pujar a peu, i això des d'un punt de vista del concessionari, que és una cosa que haurà de respectar, genera alguna limitació. No és un espai que estigui, doncs, situat a peu de carretera, o un altre bar semblant com el que podem tenir al Parc Nou, no? Que és un tipus de servei semblant, que allà, doncs, la gent hi va amb vehicle. No? En el tema dels horaris que deia el senyor Rubió, som conscients de que hi ha veïns, i per tant amb tots els possibles concessionaris i amb l'associació d'hostalatge que hem parlat els hem dit que el respecte als veïns i la tranquil·litat, doncs, que s'ha de mantenir, que per tant no és un lloc ni per fer concerts ni per fer altres tipus d'espectacles. Jo els he dit que totes les activitats hauran de ser autoritzades per l'Ajuntament, i en tot cas quan vam presentar el projecte vam fer una audiència pels veïns, almenys els que van venir en aquell moment no van mostrar aquestes objeccions que ens comenta vostè. En quant a les normes, home, jo li demanaria que fos una mica més curós, l'Ajuntament no salta les normes. Les normes d'urbanisme, aquest projecte i totes, passen per la Comissió d'Urbanisme, que és la que ha autoritzat el projecte, no l'autoritza l'Ajuntament. I és la Comissió Provincial d'Urbanisme la que dona el permís, i suposo que és diferent fer la construcció en un fort que ja estava construït, que deu tenir una realitat urbanística diferent que el que em comentava d'aquest senyor particular. El pressupost que em deia vostè, l'adjudicació que ha fet el Consell Comarcal és de uns 190.000 euros, em sembla que no arriba a 200.000 euros de les obres. Un cop hi ha hagut la baixa corresponent de l'empresa que va guanyar el concurs, i em sembla que són de les obres. Aquí s'hauríem d'afegir algun cost més de la redacció del projecte, que ara jo no li recordo, que en tot cas, si li interessa, hauríem de mirar. I finalment, jo no deia que l'havia un volcà actiu, no, d'activitat. Jo dic que és un actiu de la ciutat, un valor de la ciutat, no que sigui un lloc on volem activitat, sinó que és un actiu de la ciutat, com un espai de valor, i a nosaltres ens sembla que ajudarà, com deia el senyor Quintana, a distribuir també més els visitants, i que serà un espai extraordinari on podem gaudir tots plegats de les vistes d'Olot, de la ciutat, i espero que quedi molt bé el projecte. De veritat que els convido que el mirin, perquè és un projecte molt, molt acurat i molt ben integrat, i tant de bo, doncs, agradi a tothom i sigui molt, molt visitat. Molts ciutadans d'Olot que hi pugen cada dia tindran serveis, tindran, en fi, si volen prendre alguna cosa, podran prendre alguna cosa, que això també és un intangible, és a dir, podríem pujar més el preu. El problema que tenim és que no crec que hi hagi gaire gent que pensi que això serà un gran negoci on es guanyarà molts de diners, sinó que nosaltres ens ho fem més com una actualització
de l'espai, un espai aquest fortí que estava bastant abandonat, on jo quan ho vaig veure el dia aquest, l'última vegada que vam pujar-hi, un espai on la vegetació pràcticament s'havia menjat i que ara ho convertirem en un espai al servei de tots els ciutadans, al servei dels visitants, en un punt d'informació, on hi haurà doncs, lavabos, on la gent podrà prendre alguna cosa si és que vol prendre alguna cosa i que per tant ho entenem més com un punt de servei per als ciutadans que no pas com un gran negoci per la ciutat.